sabíamos lo que iba a pasar a la hora siguiente. Estàs vivint una aventura en mayúscules, no? Amb el autèntic sentit de lo que és una aventura. Allà pues, no hi ha més, t'adapta i endavant, no? És possible si ets capaç de fer aquest canvi de xip. Ha estat un repte, jo no ho tenia massa clar, que s'aconseguís. Estàs,